Això perquè fa uns pocs mesos, a la tardor, a l'octubre, vam fer un acte una mica solemne a Òmnium Cultural per explicitar que ens posàvem al servei de la construcció del nostre futur estat. D'una manera clara i rotunda ens posem al servei del nostre país perquè sabem que la feina que tenim a fer els propers mesos, anys, és una feina que l'hem de fer colze a colze les entitats de la societat civil i els polítics. Des d'Òmnium Cultural estem molt orgullosos de la nostra independència política, no depenem de cap grup polític concret i som transversals, hi ha tota mena d'ideologies a l'interior d'Òmnium Cultural, units sobretot, no dir només, però sobretot pel catalanisme, però de la mateixa manera que estem orgullosos de la nostra transversalitat i de la nostra independència política, també som molt i molt respectuosos amb la feina que fan els nostres polítics. Mai trobareu a ningú d'Òmnium Cultural apuntant-se a aquestes frases tan fàcils i tan injustes de tots els polítics són igual i no val la pena confiar en ells. En moments com els que estem travessant necessitem confiar en els nostres polítics i si algú no es porta prou bé l'hem d'assenyalar amb el dit, l'hem de castigar, però no hem de perdre la confiança ni en els polítics ni en la política, perquè un país sense política oficialment, de política n'hi ha sempre, i sense polítics reconeguts, sense polítics electes i responsables, és un país que no és democràtic. Per això el que hem fet sempre, hi ha però, jo crec, unes característiques especials pel moment que estem vivint. Hi ha aquesta esperança de que, ho diem i ho repetim, mai hem tingut l'objectiu de la plena sobirania tan a prop. Però és que hem après una lliçó aquests darrers anys. Una lliçó que s'ha fet molt visible en la manifestació de l'11 de setembre d'aquest any i que té una part del seu origen i de la seva explicació en la manifestació que vam fer el 10 de juliol del 2010. Una manifestació que s'havia pensat com una protesta davant d'aquella agressió del Tribunal Constitucional espanyol i que de fet de protesta es va convertir en una proposta i vam dir nosaltres decidim, som una nació i nosaltres volem decidir. Aquest any 2012 vam dir hem decidit, el que volem és ser un nou estat dins d'Europa. I per què hem pres aquesta decisió d'una manera tan clara, tants i tants catalans? Perquè aquests darrers 30-35 anys han estat un període molt llarg, probablement el període més llarg de la nostra història contemporània, en la que hem tingut un govern autonòmic català dins d'un estat espanyol democràtic, amb totes les mancances que sigui, però ha estat un llarg període de democràcia i d'autonomia. I en aquest període llarg de democràcia i d'autonomia hem après, hem conegut quins són els límits de la democràcia espanyola i quins són els límits de l'autonomia pel que fa al nostre govern. Ara sabem que no, que només hi ha una lectura de la Constitució espanyola i que és una lectura que no ens respecta com a catalans. Per tant, si volem viure plenament com a catalans, no tenim altra alternativa que la de construir el nostre propi estat. Hem estat molt temps els catalans inventant eufemismes, inventant fórmules, dintre d'Espanya, però no, una mica, però no dèiem mai les coses clares, mig per temor, mig per repressió atàvica, mig per no sé què. La diferència és que aquests darrers 2 anys hem perdut aquestes pors i diem les coses clares. Dir les coses clares vol dir que entre nosaltres sabem el que volem
i sabem el que volem dir, però també que els nostres interlocutors ho entenen. Els nostres interlocutors espanyols, que en aquests moments jo diria que estan en estat de xoc, no s'havien cregut que arribaria un dia que els catalans, societat civil i representants polítics dirien amb la mateixa veu: volem ser un estat dins d'Europa, i per tant estan reaccionant d'una manera més o menys neguitosa, primer d'incredulitat i després de quina manera intentaran evitar que això passi, i ho intenten de les maneres menys nobles que com estem veient aquests dies. A una administració que ens inspiri confiança, i l'administració espanyola ja no ens inspira confiança. No utilitzen bé els diners que obtenen a partir dels nostres impostos. Els exemples són moltíssims, els quilòmetres d'AVE en llocs on no hi ha ni mercaderies ni passatgers són la part més visible, i això em fa afirmar que si establim una nova relació amb els veïns espanyols, nosaltres hi guanyarem de totes, però probablement ells també hi guanyaran. Quan ja no depenguin de la subvenció, perquè de fet és el que hem estat fent, subvencionant el funcionament, massa vegades el mal funcionament de l'administració espanyola, doncs faran un millor ús dels seus recursos. Quan els diners t'arriben d'una manera massa fàcil, això passa arreu, i segurament en coneixem exemples, quan els diners arriben d'una manera massa fàcil, no es té prou cura de com es gasten. I això és el que li ha passat a l'administració espanyola, això és el que li ha passat al govern espanyol. Ha rebut diners amb molta facilitat de Catalunya, també ha rebut diners amb molta facilitat d'Europa, i no els han administrat de la millor manera. Si s'acaben aquests subsidis, si voleu, entre cometes, a la paraula subsidi, segurament que administraran millor els seus recursos. Per tant, no només hi guanyarem nosaltres, sinó que hi guanyarà també el nostre veí espanyol. Quan diem hem de tenir el nostre propi estat per continuar vivint com a catalans, ho diem per patriotisme català, és clar, perquè estimem la nostra llengua, la nostra cultura i el nostre país i volem el seu futur. Però també ho diem per patriotisme europeu. No podem privar els nostres compatriotes europeus de la riquesa que suposa tenir dins d'Europa la diversitat, l'especificitat catalana. No podem fer que els nostres conciutadans europeus no gaudeixin dels nostres poetes, dels nostres escriptors en prosa, de la varietat que significa que hi hagi un color més al mapa d'Europa. Per tant, pels veïns espanyols, que tindran un comportament més raonable pel que fa als recursos, pels conciutadans europeus que podran enorgullir-se de la diversitat europea pel fet que hi hagi la pinzellada catalana, i per nosaltres mateixos ara és l'hora de treballar colze a colze per aconseguir aquesta majoria molt gran per aconseguir la plena sobirania del nostre país. Hi ha molta feina, la feina és difícil, però l'objectiu és assolible en la mesura que ho volem, que ho creiem, que hi creiem i que som molts els que estem disposats a treballar en aquest sentit. Moltes gràcies.